Aquest estiu molts pobles de Catalunya i ciutats s'han quedat sense la seva festa major. No és el cas de Solsona, que no ha volgut perdre's la 367a edició de la festa, que arrenca aquest dilluns, dia 7, i que durarà tota la setmana. Judit, això sí, amb modificacions respecte als altres anys. Sí, hem fet bastantes modificacions per poder adaptar el que era la nostra festa major amb totes les mesures de seguretat i evitar al màxim el risc. Heu intentat evitar, sobretot, actes de carrer. Bé, el que hem intentat evitar és no poder controlar els aforaments, és a dir, fer un efecte crida d'actes i que la gent pugui accedir a llocs puntuals sense que pugui haver-hi un control. I en aquest cas, assegurar-nos que la ciutadania que hi vagi estigui asseguda i, per tant, assegurar les distàncies i l'aforament, bàsicament. A mode genèric, què tindrem? Tindrem, bàsicament, doncs el que hem fet és transformar balls de festa major en concerts. Els concerts joves els hem mantingut amb aquest aforament, els espectacles infantils, teatre. Què ha caigut? Doncs ens sap molt greu, però ha caigut la part important de la festa, que és tota la part de folklore. Aquest any els gegants, Gerard, no podreu sortir a plaça el primer dia per inaugurar la festa major, no? Sí, efectivament, aquest any, degut a la situació provocada per la pandèmia que estem vivint, i llavors el que sí podrem veure aquest any, per això, és el Ball de l'Àliga dins de l'homenatge a la Mare del Claustre el dia 8 a la tarda. Aquesta sortida de l'Àliga on es farà? Es farà dins de la catedral. Tot i que aquesta imatgeria festiva no pugui sortir al carrer, sí que estaran molt presents, els podrem visitar durant dies, eh? Exacte, sí, aquest any des de l'agrupació Gegantes hem preparat una exposició que té com a nom Viu la Festa, que es podrà veure des del 5 fins al 13 de setembre. Fa més d'una dècada que la Satània Teatre, aquesta companyia del Solsonès, puja damunt l'escenari per Festa Major. Mia, aquest any, tot i les mesures, no podia ser d'una altra manera, i ho feu amb un espectacle que es diu La nostra ciutat, no? Sí, de fet, fem La nostra ciutat perquè és una peça que em sembla que és idònia per aquests moments, perquè bàsicament és una peça on la trama és el de menys. Llavors, sobretot, parla de la bellesa del fet d'estar vius i reivindica això, la consciència dels petits moments, la quotidianitat, el fet de cuidar-se, de trobar-se, d'estimar-se, i em sembla que és l'espectacle idoni i també és un espectacle on volem oferir aquestes cures, aquesta trobada i aquesta estima al públic, també. I quan us podrem veure? Doncs començarem aquest dissabte i després farem diumenge, dilluns, i el cap de setmana que ve hi tornarem. Entrem a la catedral de Solsona aquest cap de setmana i el vinent 12 i 13 alguns privilegiats podran fer el que fem nosaltres ara, pujar a descobrir com és l'orgue de la catedral de Solsona, que està en plena restauració, Albert. Doncs sí, els solsonins o la gent que es vulgui apuntar els pròxims dos caps de setmana podran fer una visita guiada aquí a l'orgue i descobrir les parts que normalment estan amagades, perquè tu des de la nau central sempre has vist aquest espai de la cadireta, on estem ara, on hi ha els teclats, però també podrem veure les parts interiors, on hi ha les manxes, o fins i tot pujar a la part on es guarden la gran part d'aquests 3.165 tubs que té l'orgue d'aquí a Solsona. Què té d'especial aquest orgue, que és de l'any 1853? Doncs és d'especial que, primer de tot, és dels últims grans orgues catalans que encara no s'ha restaurat, per tant, que aquesta campanya que s'està fent era necessària. I, a més, aquest orgue, que es va fer amb tonalitats, amb registres barrocs, posteriorment, al cap d'uns 30 anys, s'hi van afegir tonalitats, registres romàntics. Per tant, ens trobem amb un orgue bastant especial perquè té registres barrocs, registres romàntics, i, a més, també és bastant monumental, degut a les seves dimensions i aquests més de 3.165 tubs que hem comentat abans. Quan estarà llesta aquesta restauració que va començar l'any passat? Encara no se sap del tot perquè dependrà del finançament, però si tot va bé, potser d'aquí un any ja podrem tenir una altra vegada en ple funcionament, perquè ara mateix encara funciona, però funciona amb els registres i les notes mínimes per poder seguir fent missa i concerts. De moment, qui vulgui podrà aquest cap de setmana i el vinent sentir-lo, perquè els tres organistes de Solsona el faran sonar per Festa Major.